D'aquí a un mes, el 27 d'abril, el teixit empresarial del territori té una nova cita a la nit de l'empresa de la Federació Empresarial del Gran Penedès. La finca Massolers serà l'escenari d'aquest esdeveniment que reuneix bona part dels socis de l'entitat en un acte que vol posar en valor el creixement econòmic del Garraf, Alt i Baix Penedès. La gastronomia tindrà un pes rellevant a la nit de l'empresa i és que cada plat del sopar que se servirà anirà a càrrec d'establiments de restauració de cada una de les comarques, així com també el maridatge amb vins i caves de cellers del territori. A banda de representants d'institucions i organitzacions d'arreu de Catalunya, de la nit de l'empresa en prendrà part Roger Torrent, conseller d'Empresa i Treball de la Generalitat. A la jornada també s'entregaran els premis FGP que volen reconèixer la tasca que les empreses en diferents àmbits fan en les àrees d'innovació, d'internacionalització, de formació o de compromís social, així com també la de dos dels col·lectius més actius de la patronal, joves i les dones d'empresa. Durant l'acte també tindran menció especial una quinzena d'empreses del Gran Penedès que destaquen pels seus aniversaris, entre elles dues que han arribat al seu centenari. La Federació Empresarial vol també aprofitar la nit de l'empresa per fomentar la relació entre el teixit empresarial i aquest any destinarà la part final de l'acte a una sessió de networking. Per nosaltres és molt important fomentar aquest coneixement de les empreses entre ells i fomentar les col·laboracions. Per això aquest any li donem encara més protagonisme al networking. Cal tenir present que la nit de l'empresa és el principal acte de networking que es realitza a les tres comarques on la FEC és la patronal de referència i aquest any ho volem accentuar encara més i ho farem de la manera que en finalitzar tota la part més protocolària de la nit es crearà un espai on amb un cafè i una copa els empresaris i empresàries podran tenir una estona per interactuar i compartir experiències.